Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dimarts, en què reprenem la programació habitual després d'aquest parèntesi de la Setmana Santa i enfocant ja l'actualitat en bona part a la Diada de Sant Jordi, que la tenim a finals d'aquesta setmana, el proper dissabte 23 d'abril. Així que aquest matí de dimarts, aquí al Bon Dia Tarragona, volem parlar de llibres, volem parlar de Sant Jordi, volem parlar d'aquesta diada que torna teòricament ja a la normalitat després de 2 anys de pandèmia. Ens acompanya Pitu Rovira, representant del Gremi de Llibreters de Tarragona. Pitu Rovira, molt bon dia. Molt bon dia. Ja sé que és difícil, però la previsió a dia d'avui, què espereu d'aquest Sant Jordi als llibreters tarragonins? I mira, que faci bon temps, això d'entrada. No? Doncs de moment no sembla que sigui no, massa clar, no? Sí, ahir vaig sentir unes notícies una mica inquietants de que la cosa es veu que... És a dir, el temps és fonamental. Home, està clar, sí. I a partir d'aquí? I a partir d'aquí, home, retornem a una normalitat perduda durant 2 anys, tot i que l'any passat van fer allò... van fer un cop de maluc i van dir, calla, tu, fem alguna cosa. Però sí, home, esperem retornar a la normalitat de l'any 19 i de l'any 18, amb els passejos i les rambles i les places de tots els pobles, viles i ciutats del país, doncs gaudint d'una festa que va més enllà del que és aquest objecte tan bonic que és un llibre. No? Aquí a Tarragona, les llibreries us concentrareu als llocs habituals, al tram habitual de la Rambla Nova? Sí, Tarragona tenim la sort que tenim aquesta rambla tan llarga on hi podem encabir-hi tots i encabir-hi amb distància i on el públic pot transitar amb tota comoditat. I les llibreries, si ens concentrem, em sembla que en diuen el tram 3, que és el que va doncs, des del carrer Canyelles fins al carrer Unió, és aquell tram, allà on ens concentrem. Les llibreries i altres espais que també venen llibres aquell dia. I a més, en el format dels estants al mig de la Rambla, com ja s'havia establert els darrers anys. Com ja havíem fet els altres anys, o sigui, unes parades circulars que són molt més còmodes. Aquest és un invent que fa 5 o 6 anys van proposar a l'Ajuntament, en vez de posar-ho en retirat cap als parterres, perquè també vèiem que era molt més còmode, que hi havia molt més llibres, i també era molt més còmode pels que hi treballem i per la gent que vol comprar i triar i remenar llibres. I cap restricció, no? Perquè a més aquesta setmana fins i tot desapareixeran les mascaretes de bona part dels interiors, per tant, jornada normal. Anem cap al model de l'any 2019 i 2018. El fet de que Sant Jordi sigui en dissabte és bo o és dolent pels llibreters en funció de la perspectiva històrica que teniu de coneixement d'altres jornades? No, mira, Sant Jordi ha sigut una diada que tant ens fa que sigui dilluns, que sigui dissabte. Què passa si és dissabte? Que l'endemà és festa. Això també passa els divendres, si cauen divendres. Que el comprador va més relaxat. Potser comencem a vendre molt més tard a la primera hora del matí, però que després, si fa bon temps, la tarda s'allarga i pràcticament t'obligues a tancar la paradeta, perquè potser estaries encara a les 11 o les 12 de la nit allà venent llibres. És l'única diferència que hi ha entre que sigui un dissabte o un divendres i que sigui un dimecres. No hi ha més diferència. Perquè la venda cada vegada s'allarga o s'anticipa un parell de dies abans, és a dir, ja es comença a notar el dia... Avui és 19, però demà i passat demà, i és a dir, dimarts, dimecres, dijous, ja comences a veure que hi ha un cert moviment, i el divendres doncs, hi ha un moviment ja prou important. Divendres d'enguany, o sigui, el dia 22, el 21 i el 22, ja es comença a veure un moviment diferent. T'anava a preguntar que precisament sobre això del calendari, que no té una tendència que algunes persones avancen la compra en els dies previs, potser per evitar les grans aglomeracions. Sí, però això de fa anys, vull dir, això no és nou d'enguany, perquè sigui dissabte, això ja fa anys que ha marxat del dia 23 estricte i molta gent anticipa la compra. Hi ha hores d'ara, vull dir, ara, avui, la setmana passada, la Setmana Santa, ja vam notar dijous i dimecres que hi havia un moviment
També pots dir el buscar-li, home, que hi havia gent de fora, gent que feia vacances i han aprofitat, i no sé què. Però ja veus un cert moviment, no? Per les llibreries de proximitat, que són les que representa el Pitu Rovira aquí a Tarragona, bàsicament, la Capona i llibreria Atzarà, per les llibreries d'aquest format, quin nivell de facturació suposa una jornada com Sant Jordi en el context de l'any? Jo sempre tinc calculat que ens representa la venda tot un mes, d'un mes d'aquells que dius, bueno, va, no és un mes dolent, però, bueno, és un mes... entre 3 i 4, la venda entre 3 i 4 setmanes la focalitzes en 2 dies, en 2-3 dies, no? Si em diguessis, home, tot el mes d'abril, home, doncs potser la facturació del tot el mes d'abril, perquè això que deia abans, el moviment s'incrementa, doncs potser seria la venda de 2 mesos o 2 mesos i mig. Mm-hmm. Pel que fa als llibres, molta publicació, molta novetat, més fins i tot que en anys anteriors, potser perquè venim d'aquest temps de pandèmia? Jo tinc la sensació de que sí. Però aquí hem de tindre en compte una cosa, que el sector del llibre, des de fa alguns anys s'ha estacionalitzat molt en dues èpoques molt concretes de l'any. Una és Sant Jordi, que la podríem dir que es concentra no en un dia, però sí, sent generós, en 5-6 dies, i després una altra que és molt més llarga, que no gaire més, però és una mica més llarga, que és la campanya de Nadal i Reis. Tenim estacionalitzada la venda del llibre en aquestes dues èpoques d'any. Després tot l'any, malauradament, si se'm permet, és un degoteig constant, fora d'algunes puntes que poden sortir per allà al mig d'alguna novetat molt concreta i que et faci disparar una miqueta, no? Mm-hmm. Però després vas amb un degoteig. Això vol dir que les principals novetats o la majoria de novetats es concentren en aquestes setmanes prèvies, o bé a Sant Jordi o bé abans de Nadal. Sí, sí. Vull dir, després de Nadal, fins i tot alguns grups editorials, sobretot els mesos, diuen, et fan aquell comentari de que a veure si això ho podem allargar fins a Sant Jordi. És a dir, si aquesta novetat que ens ha sortit a l'octubre o al novembre, a veure si la podem allargar. Això és per un costat. Per l'altre, és, en podríem dir, el concentrar l'edició de les novetats en Sant Jordi. I això és un fenomen que ja el tenim observat des de fa molts anys, eh? Mm-hmm. De fa 10-12 anys que la cosa funciona d'aquesta manera, sobretot els grans grups editorials i els petits. O sigui, hem de distingir els grans grups editorials, els petits, i aquells que estan allà al mig, que ni arriben a ser un gran grup editorial ni és una editorial petiteta, no? Vull dir, aquella editorial que publica, doncs, una vintena o una trentena de llibres a l'any, ja és una altra història a partir d'aquí, no? La majoria de novetats, o millor dit, la majoria de vendes per Sant Jordi, Pitu, són bàsicament de novetats, de llibres que acaben de sortir al carrer o de llibres entre cometes mediàtics, és a dir, de persones, autors molt, molt coneguts, molt populars? Això ha canviat molt amb els anys, eh? Perquè jo recordo fa... no t'exigero, fa 40 anys, la majoria de llibres que es venien, si no la majoria, podríem dir la meitat de llibres que es venien, era el que nosaltres en diem el llibre de fons. És a dir, el triar i remenar... A veure, històricament, de què ve tota aquesta història d'agafar la paradeta i posar-la al mig del carrer o posar-la en una plaça, tot això ve, doncs, de... tot el llibre de fons que tinc jo a la llibreria, la poso a peu de carrer. Això que ara es fa a vegades amb la... sobretot amb el sector de la roba i complements, un dia o dos a l'any posem les botigues al carrer. De fet, el Sant Jordi prové d'aquesta història. Traiem el llibre de fons i posem-lo al carrer. Amb els anys ha anat canviant, ha anat, diguem-ne, evolucionant, si el podem dir així, i ara el que no hi ha, o és un percentatge molt petit, és la venda de llibre de fons. És a dir, això que dius, sí, la venda de llibres per Sant Jordi és pràcticament amb un 80 o 90% de llibres, de novetats que surten... Mm-hmm. Els mesos previs a Sant Jordi. Per tant, la publicitat, la promoció prèvia té un paper capdalt en jornades com aquesta. Home, sí, és a dir, allò que es publicita, no?, que es difon, que arriba al públic en general, és el que té més opcions de vendre home, més. Clar, vull dir, el llibre de Sant Jordi, no?, la novetat de Sant Jordi, la campanya de Sant Jordi, tot això és una lletania que ens sentim. Després de Nadal Reis, cap al mes de febrer, ja comencen a passar els comercials
barra promotors de les editorials, doncs, que tindrem aquesta novetat, doncs, això serà la novetat de Sant Jordi, el mes de... a finals de febrer, principis de març, més o menys, abans d'un mes vista, ja comences a fer les comandes, i enguany, perquè ha caigut amb Setmana Santa prèvia a Sant Jordi, doncs ja teníem... A primers d'abril ja teníem les llibreries plenes de capses. És a dir, que els magatzems estan plens a vessar. Les llibreries estan plenes de llibres. El que són llibreries, com tu deies, aquestes de referència a la ciutat, la Gerago, la Capona, tenim les prestatgeries i les piles de llibres plenes. I en aquest context que estem explicant, també de grans editorials, de la importància del màrqueting, de la publicitat, de la difusió, quin paper els queda als autors d'allò que anomenem, no?, autors del territori, autors locals, la gent de Tarragona, del Camp de Tarragona, quin paper tenen en aquests últims Sant Jordis i en el que poden tenir en aquest 2022? Home, a veure, aquests escriptors, si estan dintre d'un grup editorial important, aquests tenen la promoció per part de l'editorial més o menys la mateixa. Això no hi ha la diferència que siguin d'això. Nosaltres ens diem del territori perquè els coneixem i són d'aquí de casa, no? Per això aquest fenomen també els hi passa a Lleida i a les Terres de Girona, també els hi passa tot això, no? Vull dir, la promoció la tenen igual. Altra cosa és aquella persona que edita, que publica enguany i que, doncs, li publica un editorial d'aquelles petites mitjanes. Llavors la promoció li costa una miqueta més. Li costa més de sortir del propi territori, que el podríem anar fent petit el localisme de la ciutat o del poble, no? Li costa més, llavors aquest ha d'abraçar-se amb la llibreria, d'anar a la llibreria a promocionar-se i que la llibreria el vulgui promocionar, el vulgui cuidar més, cosa que fem, evidentment, perquè intentes que la gent del territori tingui una presència, almenys el dia de Sant Jordi, tenint en compte que també Ets un arbret molt petitet dintre d'un bosc enorme, no? Metafòricament, bé així, això. Mm-hmm. I si parlem d'autors del territori, ens recomanaries alguns autors, algunes autores, gent que ha publicat recentment sí, i que sí, es presenta home, aquest Sant Jordi? Mira, tenim la Margarida Ritzeta, que ha publicat un llibre que està força bé i que, a més, està localitzat i la trama passa en el territori. És un llibre que es diu Encara hi ha flors. Hi ha la Trica al Martorell, que ja és una clàssica de Sant Jordi, que entra dintre d'aquest grup que mediàticament, doncs, fora de d'aquí de Tarragona li pot costar una miqueta. Tenim la Colla Valls, que aquí ja funciona amb un territori diferent, perquè pertany, li ha dit els llibres un gran grup editorial. Podríem destacar més o menys tot això, Vull dir, hi ha llibres singulars com 56 dies, que és un llibre fotogràfic del setge de Tarragona de 1811, però és una cosa molt especial de Tarragona. Això també passa aquí, passa tot arreu, aquell llibre molt d'interès local que s'aprofita de publicar-lo per Sant Jordi. A vegades jo dic, home, vols dir que per Sant Jordi aquest llibre, si l'has de vendre, el vendràs igual al mes de maig i el vendràs igual al mes de febrer, no? Però bé, amb Sant Jordi hi entra la il·lusió de l'escriptor o escriptora, la il·lusió de treure-ho per Sant Jordi, no? Mm-hmm. I això és difícil d'evitar, clar. És molt difícil, però no impossible d'evitar, no? Encara que sigui més difícil competir, entre cometes, amb els grans... Però bé, vull dir, davant de la il·lusió que has de dir, ja li pots dir, escolta'm, per què no el fem el mes de juny? Hi ha presentacions de llibres que ja els hi recomanem, escolta'm, tu, deixem-ho estar. Passem Sant Jordi i després el mes de maig, el mes de juny, fem la presentació del llibre, que fins i tot, si els mitjans de comunicació ne fan cas, ne faran més cas el mes de juny que no pas el mes d'abril, però, és clar, també s'ha d'entendre que davant de la il·lusió d'una persona no el pots desil·lusionar i fer-li caure allò als peus. No? Ja que parlem de presentacions de llibres o d'autors del territori, d'aquí i de fora, el format de les presentacions de llibre no ha desaparegut, no? Ha tornat després de la pandèmia aquestes presentacions, sigui a la llibreria o sigui en algun altre espai de la ciutat? No, el format no ha canviat, i va ser el mateix, ja està, les llibreries ho continuen fent, i en altres espais, depèn de la persona i dels gustos de cadascú,
I fins i tot en èpoques de pandèmia alguna cosa s'ha fet aprofitant les xarxes de difusió, no? Però no és el mateix, suposo, que fer una presentació telemàtica que una presentació presencial. Home, no és el mateix, perquè, home, és molt més fred, és una actuació, però bé, és com si féssim una presentació radiada. Si ara aquí tinguéssim un autor presentant el llibre, ens explicaria el què, i hi ha un altre que li cantaria les excel·lències, i potser aprofitant alguna càmera ho podríem llançar a l'espai i quedaria allà. Quin és l'avantatge d'això? Que nosaltres ho fem a la llibreria. Les fem presencials, en públic, les retransmitim en directe, i llavors al cap de l'endemà, al cap de dos dies, ho pengem a la nostra pàgina web i allí queda. Bueno, i que la miri qui vulgui. I llavors que la miri qui vulgui. Mira, és una altra... És utilitzar aquestes eines que ens donen les noves tecnologies, no? Que ja no són noves, sinó que ja són... Ja les tenim interioritzades i que, escolta'm, està... Penso que està molt bé. Com a llibreria La Capona, per cert, vosaltres des de fa uns anys heu introduït una mena de festa literària que arriba precisament avui, dimarts. Què feu exactament aquest vespre? Bé, tenim la presència d'uns quants escriptors, majoritàriament del territori, amb això els intentem promocionar-los aquest dia. Fem una festa, és una festa d'obrir la porta a Sant Jordi. Enguany ho fem avui a partir de les 7 de la tarda, amb una mica de berenar i una mica de col·loqui, i és passar una estona, doncs, agradable amb els escriptors que puguin venir, amb el públic que vulgui venir, i ja està, vull dir, una festa senzilla com podríem fer al menjador de casa. Cada cop és més difícil que els autors mediàtics, els potents, els que d'alguna manera tenen la seu a Barcelona, vinguin a ciutats com Tarragona a presentar llibres? Cada cop tenim un Sant Jordi, i per tant les setmanes prèvies, més centralitzat? Ja no és tan sols per Sant Jordi. Moure un autor que et vingui de fora, i quan diem de fora, que et vingui de la zona de Barcelona, que pot ser Sabadell o Terrassa, m'és igual, que et vingui al llarg de l'any a presentar el seu llibre, que pugui treure el mes de febrer o el mes de juliol, m'és igual, que et vingui aquí, és tremendament difícil. Fins i tot hi ha vegades que t'anuncien, no, tal dia et vindrà aquesta persona, i una setmana abans et diu, no, és que no podrà venir, no? I a què ho atribueixes? Els hi costa molt moure's del territori. Molt. Jo no vull entendre que sigui allò que diu, hòstia, he d'anar a Tarragona a presentar el llibre davant de 7 persones i en vendrem un, no en signaré dos. No vull creure que sigui això. No ho vull creure. Però que els hi costa moltíssim, moltíssim, moltíssim. I insisteixes a les editorials, a veure si em parla, oh, tu ets que et presento aquest llibre perquè resulta que és l'últim llibre de fulanito, no? I veus que l'han presentat, doncs, sobretot a Barcelona, en aquestes macrollibreries que últimament s'han instal·lat a la ciutat i que tenen un espai ja adequat. Vull dir, quan fem la presentació a la llibreria, ens retirem algun moble i posem cadires, però és un trasbals. Aquestes macrollibreries que s'han instal·lat a Barcelona, sobretot aquests 3 o 4, que tots ho hem vist en mitjans, ja tenen un espai per fer presentacions o per fer col·loquis o per no sé què, no? Llavors això, fins i tot els mitjans de comunicació, els encanta fer això, no? A veure, nosaltres quan fem alguna presentació de llibre, abans et venien els mitjans de comunicació. No sé qui hi ha de venir perquè et vingui un mitjà de comunicació local a cobrir-te aquell espai. Si fas 10 presentacions a l'any, si també en un, ja toques La Capona. Reflexions interessants al voltant del món del llibre. Acabem. I també una crítica. Sí, reflexions i crítiques, i tant, totes les que calguin. I també els mitjans de comunicació, perquè també és el nostre paper i juguem un paper important. Acabo, més enllà de Sant Jordi, però tenint en compte aquests 2 anys de pandèmia i el que venia d'abans, com qualificaries, com analitzaries el sector en aquests moments? A nivell, per exemple, de Barcelona, ja que hem parlat tant de Barcelona, han tancat moltes llibreries, però també han obert algunes especialitzades. El cas de Tarragona és molt diferent per les dimensions de la ciutat. Aquí en sou ben poques. Com definiries el sector de la llibreria en aquests moments, després de 2 anys de pandèmia? És que jo diria que està igual, eh? Està igual, no li veig cap diferència. De bé o igual de malament? No. Seguim la mateixa dinàmica que... És a dir, la pandèmia no ha tingut efectes rellevants en el sector. No. A veure, l'any 19, que és quan ens van, diguem-ho així, tancar i ens van confinar a casa... El 20. Ens van confinar,
van tancar tots els comerços, les llibreries d'alguna manera vam reivindicar, home, som espais que no sé, vam poder obrir, però prèviament es va fer allò de les llibreries obertes, i va haver un cert moviment del públic, potser amb una solidaritat de comprar llibres via pàgines web i tot això, però després això ha anat, si no s'ha consolidat, ha retornat a la normalitat. Jo el sector el veig igual amb totes les seves mancances i totes les seves avantatges. Potser enguany hi ha un allau també de novetats i una eufòria perquè retornem com hi ha hagut ara amb el sector turístic, però jo el sector el veig igual, inclús amb xifres de venda. Potser hi ha hagut moments de l'any que ha hagut un increment, però després la cosa s'ha estabilitzat. Veurem doncs si aquesta eufòria es trasllada el dissabte, si a més el temps acompanya, com dèiem al principi de l'entrevista, i aquestes ganes, no?, de sortir, de trepitjar carrer, d'envair l'espai públic de la millor manera possible, comprant llibres i roses. Avui hem parlat d'aquest Sant Jordi, falten 4 dies, veurem com evoluciona la situació meteorològica, que ja ens deia Pitu Rovira al principi, que és un factor fonamental per aquesta diada, que enguany arriba en dissabte. Pitu Rovira, representant del Gremi de Llibreters de Tarragona. Moltes gràcies i que vagi molt bé. A vosaltres, gràcies. Gràcies. Parlant de Sant Jordi, hem estrenat aquesta setmana també una mica especial, una mica diferent, després de la Setmana Santa. Avui amb Pitu Rovira hem compartit el Bon Dia Tarragona.